ja serà el gènere d'on surt. La identitat de gènere està determinada per la biologia. Des de la prehistòria, homes i dones hem fet feines diferents. Aquest passat ha quedat fixat en els nostres gens i es transmet a cada nova generació. Les persones a favor del biologisme busquen variacions en el cervell o en les hormones per justificar les diferències i desigualtats entre dones i homes. Basant-se en el comportament de les iguanes, s'afirma que és natural que les dones tinguin la fantasia de rendició i entrega sexual als homes. Que els homes tinguin el desig de tenir moltes relacions sexuals respon a una estratègia d'adaptació biològica. Han d'inseminar a tantes femelles com puguin. I tothom està d'acord amb aquests arguments? No, rep diferents crítiques. A diferència dels altres animals, l'ésser humà no neix programat genèticament. Compareu, per exemple, els humans amb els ànecs, que al néixer ja saben nedar sense apuntar-se a classes de natació. A les persones, en canvi, els cal l'ajuda dels altres per sobreviure i han de passar per un llarg període d'aprenentatge per ser autònomes. Durant aquest temps, es van configurant el seu desig i la seva identitat a partir de les experiències que tenen en el seu entorn cultural. Així, la identitat no és innata, sinó que es construeix a partir de les pràctiques socials, com les pressions que reben des de ben petits per tal d'adaptar-se al gènere que els han assignat. El discurs biologista també ha estat criticat perquè justifica i considera incanviables les diferències i desigualtats entre dones i homes. Els homes són agressius i dominants per naturalesa. El patriarcat és la traducció de les diferents capacitats d'homes i dones a l'àmbit social. No puc evitar el meu masclisme. És producte de la meva testosterona. Totes les dones tenim instint maternal. Aquestes explicacions fan que no reconeixin la responsabilitat que tenen en el manteniment de les diferències, desigualtats i violències de gènere. Però si estiguessin determinats genèticament, no es podria explicar per què algunes cultures reconeixen l'existència d'un tercer gènere, que agrupa persones amb característiques masculines i femenines, o aquelles que no són classificables dins d'aquestes categories. I no cal anar gaire lluny per veure que només en tres generacions el que s'esperava de dones i homes ha canviat molt. Per tant, tan determinat biològicament no pot ser. Però vols dir que tot és cultural? No hi ha cap comportament humà que estigui determinat genèticament. La naturalesa humana comporta la capacitat de construir la seva pròpia història. A més, hi ha moltes pràctiques socials a partir de les quals les persones donen forma als seus cossos en funció dels ideals de gènere. Les persones són, al mateix temps, biologia i cultura. El seu cervell, per exemple, és producte de la combinació entre la programació genètica i les experiències viscudes en l'entorn social. Ah, crec que ja ho he entès. Mira, un momentet.